Jo soc la Cristina Rita i som secat de Servei de Patrimoni Històric del Consell Insular de Menorca. I us he preparat com una visita i veurem talaiots, veurem taules, veurem les cases on vivien i perquè vos fagueu un poc una idea, no només també de la complexitat social que tenia aquesta cultura talaiòtica. Anem! Els monuments prehistòrics de Menorca moltes vegades tenen a veure el seu nom, el seu topònim, en qüestions de la naturalesa o de llençó. Aquí que anarem a veure el sepulcre de roques llisses, és probable que aquest nom surti d'aquestes roques que se veuen aquí en aquesta tanca, que són llises. Segurament devien agafar aquest nom per al monument. Aquest és un dels monuments que dic més antics de l'illa de Menorca. Els sepulcres megalítics són enterraments col·lectius, són ossaris on se depositaven els difunts en totes les seves pertinences, tot el que se volien endur a l'exterior. Tenen aquesta porta, com veus, tenen un corredor amb lloses planes, tenen una porta que és una llosa, la llosa perforada, una llosa petita, que serà un dels elements que després trobarem en tots els espais funeraris també d'època posterior, d'època talaiòtica. I dins és com una capsa construïda en grans pedres, per això és nom de megalito. Aquí a Menorca tenim uns quants d'aquests monuments, tenim almenys 6 monuments. Ara anarem a Torre d'en Gaumés a veure un gran poblat talaiòtic que té totes les tipologies monumentals. Aquí veurem una de les cases que era circular i tenien unes estàncies adossades en columnes per posar probablement ramats, si tenien ovelles, si no tenien vaques, el que sigui, vaques que eren molt petitones en aquell temps. Aquí tenim el dintel de la casa, s'entrava, era una casa que tenien una part coberta, però una altra part també descoberta, que era aquest pati central. Com veus, en terra està treballat per ser còmode i tenia estàncies en els costats, a cada costat. Aquí tenia la part de la foganya, on feien el menjar, recollida d'aigües, les distintes habitacions. Aquí havia un bracer, se va trobar un bracer que se poguessin calentar i aquí tenia una dependència que probablement eren els dormitoris. Cada casa de Torre d'en Gaumés i els altres pobles talaiòtics també tenen els seus dipòsits individuals, però després tenien aquests altres més grossos i que a més actuava com una depuradora, com un filtratge de la terra i després que anava en petits cocons i després l'aigua anava passant cada vegada més neta en el gran dipòsit d'aigua. I ara anarem a veure la joia de la corona de Torre d'en Gaumés, la casa que està en millors condicions i que és la més espectacular i que va ser descoberta ja en el segle XIX per antics erudits i historiadors. Ja veus, podeu veure ja l'entrada a la casa, l'entrada en el pati de la casa, en el pati exterior, com ja és molt monumental. Hi ha un corredor i, com sempre, aquests grans pilars amb la seva llosa de dintel. Com veus, el tipus de constructiu és molt depurat, s'encaixen les pedres. Aquesta és l'època ciclòpea, la construcció ciclòpea no té cap tipus d'argamassa que cohesioni les pedres, sinó que simplement són per al seu propi pes i el seu encaix natural. Com podeu veure, són unes cases que totes tenen la mateixa distribució, la mateixa tipologia. Hola, què tal, com va? Bé. Com van les visites? Bé, molt bé. Molta gent? Sí, ara ve bastant encert. Sí, està molt animat, sembla, no? Sí. Hi ha lots també, no?, d'escoles? D'escoles, sí. Bueno, doncs adéu, ja us veurem. Hola, Borja. Què tal? Bon dia, Bé, Cristina. ja estic contenta de trobar-te per aquí, amb els grups escolars, no? Ha estat un plaer, seguim fent les rutes, com les escoles, Sí. ara ha tocat avui un grup de 6è, i han quedat amb ganes, i tant, de tornar. Han quedat encara coses per veure, perquè n'hi ha tant. Sí, això és cert. Molt bé, doncs ja us veurem. Molt bé, Adéu. continuarem la meva. Adéu. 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 On anem?
Bé, ara anarem a veure la part pública d'Espluga. Anem a veure on estava la part institucional, diguéssim, els talaiots i la taula. Molt bé. Ara sí que hem d'anar a peu. Aquesta és la recinta de taula, que com veus podria semblar la tècnica constructiva o la forma a les cases, que és també circular, però té la façana plana, és bastant més monumental, i aquest element central, que és molt més monumental, és la taula, pròpiament dita. Els antics menorquins li van dir taula perquè tenia forma d'una taula per menjar, que en aquest cas només conserva la part de la pilastra perquè la part capitell està caiguda davant. Per això us vull mostrar ara un parell de taules en què està sencera i que són realment espectaculars. Primer anarem a Torralba d'en Salou. Aquest és l'element principal, el monument principal de tot un recinte religiós. És una idea preconcebuda, intel·lectual, de comunicació entre la terra i el cel. És el màxim exponent de la religiositat del final de l'època talaiòtica. I és que quan t'estalones, te dona com a força i tot. Aquesta és única en el món, aquest tipus de monument. No els trobaràs en una altra banda. I t'explica la universalitat, de sonicitat i de la cultura talaiòtica i perquè es mereix ser monument de la humanitat. Aquest és el talaiot de Torelló. Pertaneix a un gran poblat talaiòtic. Devia ser en els seus orígens tan gran com a Torre d'en Gaumés, però ara ja és una zona que estem molt a prop de Mo, que ha estat molt urbanitzada, però queda aquest magnífic exemplar de talaiot, grans construccions fetes amb pedres, i tenen l'espai útil, és a la part de dalt, com se pot comprovar perquè hi ha una porta davant, i tenien després les cases, les tenien al redador. Estem aquí en el poblat de Talatí de Dalt, que és un altre dels elements de la candidatura de la Menorca talaiòtica. I ja veureu per què, perquè la taula que té és espectacular. Veus que és de grans dimensions i té la particularitat que té una de les columnes laterals va caure en el seu moment perquè se va rompre la pedra de baix i va quedar inclinada, i això és el que li dona personalitat a aquest monument. Podríem estar xerrant molt d'estona, podríem veure molt de monuments. Aquesta, el que us he mostrat avui, és una mínima part. Hi ha 30 taules, només hem vist dues. I ara ja acabarem amb el darrer monument, que és la naveta dels Tudons. Jo espero que a tots us hagi agradat els nostres monuments i que us vingueu a veure, perquè segur que disfrutareu molt. M'agradaria que vinguéssiu tots els ibisencs i tots els mallorquins també a conèixer els monuments de la nostra illa, si no els coneixeu tant. I espero que aquest reportatge en Canal 4 hagi servit d'engrescador. Us esperam a tots. Bé, Cristina. Adéu. Adéu.